Molt bon dia. Avui entrevistem a Maria José Català, que compta amb una llarga trajectòria política. L'any 2007 va ser alcaldessa de Torrent, després del 2011 al 2015 consellera d'Educació, Cultura i Esport i actualment és la portaveu adjunta del Partit Popular en les Corts Valencianes. Maria José Català, moltes gràcies per atendre'm. De res, la veritat és que estic molt contenta de poder treballar amb vosaltres en un projecte educatiu que versa sobre la matèria que he gestionat els últims anys i que està de moltíssima actualitat, per tant podem parlar de molts temes que tots els dies estan als diaris, que és molt important. Exacte, l'entrevista la centrarem bàsicament en política educativa valenciana, de la que vostè també va ser partícip quan va ser consellera d'Educació. Primerament m'agradaria preguntar en quina situació deixares la Conselleria d'Educació abans de que Marçà accedira i quina valoració fas dels anys que porta governant Vicent Marçà com a conseller d'Educació? Jo vaig deixar la Conselleria d'Educació amb diversos reptes molt importants. En primer lloc, interessantíssim, aprovat el decret de formació professional dual amb la col·laboració de tots els sindicats i totes les patronals empresarials, un projecte de futur, un projecte que estava consensuat amb tota la societat valenciana, especialment amb els actors econòmics, que són els que tenen que involucrar-se en la formació professional. I aquest decret, per desgràcia, s'ha vist paralitzat. Aquest projecte de FP Dual Valencià s'ha vist paralitzat per aquest nou govern, que evidentment no aposta, igual des del primer moment Vicent Marçà ho digué, no era el seu model, no aposta per la formació professional dual en la comunitat. Vaig deixar un decret de plurilingüisme que va ser aprovat l'any 2012. Este decret de plurilingüisme tenia una implantació progressiva, estava ja implantat en tota l'etapa d'educació infantil, començava a implantar-se en l'educació primària i és un decret que jo penso que mereixia l'oportunitat de poder implantar-se de forma global. No podem fer una valoració sobre el decret de l'any 2012 quan no ha pogut ser implantat globalment i per tant no ha pogut ser avaluat globalment. Penso que Vicent Marçà hauria d'haver-li donat una oportunitat a aquest decret, donat que no tenia ninguna qüestió judicial, per exemple, com si està tenint el seu decret, que ja ne porta 7 o 8 recursos de patronals, de sindicats i d'entitats de pares i mares i fins i tot està suspès en aquest moment per el TSJ. Vas deixar ja una planificació d'eliminació d'aules prefabricades en una sèrie de licitacions. Totes les licitacions que ha fet el conseller fins a la fetge estaven totes previstes, totes en l'anterior govern, incluït el nou centre de València, de la ciutat de València, i tots estaven ja previstos per l'anterior legislatura. Vaig deixar previst un pla d'eliminació de l'amianto, de les infraestructures que tenien Uralita, també els centres educatius, i vam deixar també una qüestió molt important en matèria d'universitats, que fon tota la condonació del deute històric, o sigui, l'assumpció del deute a les universitats valencianes i una programació d'inversió molt interessant que no s'ha complit, com ha dit recentment el rector de la Politècnica, Paco Mora. I jo penso que això és com va deixar la Conselleria d'Educació i el problema en educació resideix que quan un no arriba i és d'un signe polític contrari pareix que com l'ha fet el d'abans estiga tot mal fet i tinga que paralitzar-ho o canviar-ho tot. I jo penso que aquest és el gran error. Jo crec que el gran error de Vicent Marçà és no haver deixat les coses que estaven ben fetes i haver-les millorat en el seu cas. Consideres que l'herència que ell ha rebut tenia un balanç positiu? Considero que tenia molt bona herència. Per lo menos tenia determinades qüestions que estaven ja molt encarrilades i molt previstes i planificades per a que ell haguera triomfat en l'educació valenciana, perquè haguera triomfat ell, haguera desenvolupat ell la FP Dual, el decret de plurilingüisme sense problemes, haguera fet les inversions previstes, havia retirat tot l'amianto de la nostra comunitat, haguera fet una política justa en les universitats públiques valencianes. Jo d'això s'ha dedicat a fer un decret que està judicialitzat i ha sigut suspès, a no fer res amb la formació professional, a tindre descontents als rectors de les universitats públiques valencianes i a simplement tindre una mania persecutòria contra la concertada i les universitats privades. Qüestió que en aquest moment ni soluciona el problema de la qualitat educativa en la nostra comunitat ni tampoc pensa que sigui una cosa justa. Com molt bé has dit tu, el decret de plurilingüisme es troba suspès cautelarment per el TSJ. M'agradaria saber quins són realment els arguments des del vostre partit per a rebutjar este decret, que és el que considereu malament,
I una segona pregunta, un decret que aposta fortament pel valencià, quines polítiques fareu vostès per a millorar la situació del valencià tenint en compte que és una llengua minoritzada? A veure, nosaltres durant l'etapa del Partit Popular es va multiplicar per 4 el nombre d'alumnes que estudiaven en línia en valencià, cosa que és molt important. Nosaltres teníem uns 80.000 estudiants en valencià quan vam agafar l'educació valenciana que venia del Partit Socialista i vam acabar amb més de 200.000 alumnes en línies en valencià. Per exemple, a la ciutat de Castelló més del 90% de les línies són en valencià i pràcticament aquesta província. La província de València està molt equilibrada i la província d'Alacant també, tenint en compte aquestes zones que són castellanoparlants i que tenen l'exenció lingüística que està regulada per la llei d'ensenyament i ús del valencià que va aprovar el Partit Socialista, o sigui que no va aprovar el Partit Popular. Per tant, nosaltres tenim un bon balanç sobre l'aprenentatge de la llengua valenciana, una evolució tranquil·la, una evolució no avassalladora, una evolució sense imposicions, una evolució en la que no merma els drets d'uns i altres. I jo penso que aquesta era la dinàmica, que la gent no imposar-li la llengua valenciana, que l'estime i que la trie, però que no siga per imposició. Jo vull un ensenyament en valencià però no imposat, el vull triat lliurement, perquè realment l'estima cap a una llengua marca també que la parles després, que la utilitzes també, que siga lo comú en la societat i per tant jo penso que les imposicions sempre són rebutjades, al final sempre són rebutjades. Jo no crec que la llengua valenciana tingui que imposar-se. O sigui, això és un punt de partida. Crec que totes les imposicions deriven en rebel·lions contra aquestes imposicions i crec que no és una bona dinàmica, i menys en educació. Jo crec que aquest decret està suspès per una cosa molt clara, per sentit comú, és a dir, a veure aquí li expliquem en Finlàndia que la nostra comunitat resulta que a un xiquet que tria la llengua valenciana té més professors o més recursos en llengua anglesa, en llengua estrangera i possibilitat de certificar. En canvi, el que estudia en llengua castellana ni té més professorat d'anglès ni té possibilitat de certificar en anglès. Els finlandesos, que pareix ser que ho són tot, o els asiàtics, en matèria educativa diuen, atenga, no té molt de sentit que vostè certifique l'anglès al que tria valencià i no al que tria castellà, perquè no té res a veure l'aprenentatge de l'anglès en l'aprenentatge del valencià i del castellà. Llavors, primer sentit comú i segon, discriminació de manual, és a dir, un pare que té reconeguda per una llei d'esquerres, insistisc, l'exenció de la llengua valenciana per al seu fill perquè viu en una zona castellanoparlant, resulta que el seu fill mai va poder tindre un títol d'anglès oficial. No és cert això, perquè sí que també des de la conselleria han dit que tot i que no tindran el títol directament com els que cursen valencià, després sí que faran unes proves per a que els que hagin estudiat en castellà puguen accedir a tenir el títol. Es donarà l'oportunitat també a accedir al títol. Perquè no és ninguna novetat. Qualsevol estudiant avui té l'oportunitat d'anar a l'Escola Oficial d'Idiomes i presentar-se i tindre el títol, o sigui que això no és ninguna novetat. És a dir, claro... No haurà de pagar els 200 euros que pagues en una acadèmia privada o coses per obtenir el títol. La seva defensa és que sí que podran obtenir el títol, s'oferirà a fer exàmens. Però jo això no ho he vist negre sobre blanc, saps? Jo això en el decret no està. I no està en ninguna instrucció de la conselleria. Això són parauletes, i les paraules sonen molt bé, però jo vull veure per escrit. Jo vull veure per escrit en què condicions optaran els alumnes en llengua castellana, si van a pagar les taxes o no, si el que els estan oferint és el que ja tenen, que és presentar-se les proves de l'Escola Oficial d'Idiomes. És a dir, claro, fins que no estiga escrit, el que està escrit i el que està escrit és que els alumnes de valencià tenen certificació automàtica i és de castellano, i fins que no n'hi ha res escrit, jo entenc que el tribunal el que veu és el que n'hi ha negre sobre blanc i el que veu que és una discriminació i per això suspèn cautelarment. Un altre tema que està molt marcant l'agenda mediàtica i que també ha estat molt debatut dins dels centres escolars ha sigut la jornada contínua. M'agradaria saber què fareu quan vostès estaven en la Conselleria d'Educació en aquest cas, perquè es va publicar al periòdic El Valencia Plaza que la Generalitat s'havia basat en informes negatius que fareu vostès per a justificar la implantació de la jornada contínua. És cert que fareu informes i que han d'estar negatius? Nosaltres no volíem implantar la jornada contínua sense tindre una avaluació pedagògica.
jo sempre dic que la jornada contínua no pot fer-se ni per a millorar la comoditat dels pares ni per a millorar la comoditat dels mestres. Té que fer-se per a millorar el rendiment acadèmic dels alumnes, i és de lo que mai se parla. És a dir, sempre se parla de la comoditat dels pares i de la comoditat dels mestres, de l'horari dels pares i l'horari dels mestres, però així ningú parla de si a un xic li ve bé començar abans i acabar abans o començar més tard i acabar més tard. Així ningú parla d'això. Llavors jo el que vaig fer és un projecte experimental i vaig dir que faria un experimental en determinats centres, que faria una avaluació tots els anys per veure com li havia anat als xiquets d'aquests centres i que si li havia anat bé, implantaria la jornada contínua, però que si li havia anat mal, lo siento mucho, no la implantaria. Els primers informes que nosaltres teníem eren negatius i aquests són els informes que té la Conselleria d'Educació. Per tant, què és el que em sembla un poc estrany? Pues que la Conselleria d'Educació que té aquests informes i que els ha utilitzat per a presentar-los davant d'un jutjat, per a dir-li a una federació de pares que volien implantar la jornada contínua en tota la comunitat de forma universal, li s'ha dit no i ha utilitzat el meu informe que és negatiu dient, mira, és que tenim aquest informe i els resultats no són positius. Però ara bé, no utilitza aquest informe per a no implantar la jornada contínua, és a dir, ha utilitzat l'informe per a el que li ha interessat. Per a pleitejar davant d'un jutjat perquè n'hi havia centres que volien jornada contínua i ells no havien autoritzat la jornada contínua, sí que han utilitzat l'informe negatiu. Però per a no implantar-la en la resta dels centres no han utilitzat l'informe negatiu. És a dir, si l'informe és negatiu, si és positiu, és positiu. El que no està molt clar és tindre l'informe sobre la taula, no fer-lo públic per a que els pares trien, saben que hi ha un informe negatiu sobre la jornada contínua i després quan tens un problema en el jutjat vas i dius, no, mira, és que clar, jo en tots els centres no ho va posar perquè tenia aquest informe. Ah, però aquest informe perquè no l'has tret antes i els pares hauran pogut tindre la informació abans de triar? L'arranjament escolar per al proper curs ja s'ha fet públic i ha rebut també moltes crítiques degut a la supressió de concerts que ha realitzat Vicent Marsà. Tanmateix, quan he parlat amb altres sectors de la concertada, com el president de Boquet de Feceval, sí que m'han dit que realment Vicent Marsà el que ha fet ha sigut implantar el decret que permetís renovar o no renovar una unitat de concertada, que ha seguit els criteris que estipula el decret de renovar o no una unitat concertada. Quina és la vostra opinió? Bueno, la nostra opinió és que aquest debat és molt antic. Vull dir-te, per a mi, jo penso que és un debat un poc arca. Vull dir-te, això de pública i concertada me pareix un poc dels anys 80 o no sé, més avant, si volem, no? Però en aquest moment en què la societat ha entès que la red està gestionada per una entitat pública o per una entitat privada, però que el servei és públic i per tant gratuït, pensa que tornar a aquest debat és un poquito antic, ¿vale? A més, és que el problema és que se parteix una premissa que és que quan se van posar en marxa els concerts es van posar perquè la república no arribava a tots els llocs i per tant vam interioritzar que la concertada era subsidiària de la pública, és a dir, quan no hi ha cap pública doncs en concertada. Però clar, han passat els anys i és la mateixa jurisprudència del Tribunal Suprem i del TSJ d'Andalusia, de Madrid, d'Aragó, ha dit que això de que és subsidiària ja no vale, que ara és una red complementària a la que tenen drets els pares perquè trien lliurement aquesta educació. I per tant, jo penso que, primera, no és del tot legal el que s'està fent i jo tinc sentències del Tribunal Suprem de 3 comunitats autònomes que han fet el que està fent ara Marsà i al final han tingut que tornar al concert. I segon, a veure, què problema tenim en l'educació concertada? Està clar, tenim totes les dades econòmiques de que un xiquet a l'any a la concertada té una inversió de l'erari públic de la meitat del que té un xiquet per any en l'educació pública. Està en la concertada perquè el pare ho tria lliurement, és a dir, genera menys inversió de l'Estat, de l'administració, i això és un triat lliurement per el pare. És a dir, invertim menys en la concertada que en la pública, però deixem al ciutadà que trie. Què problema tenim? Consideres que Vicent Marsà vol acabar en la concertada? Sí, jo crec que és una qüestió ideològica. Però radicalment, que desapareixi la concertada? Jo penso que minimitzar-la al màxim i només deixar-la on ahir no tinga centre públic o no tinga possibilitat de construir un centre públic. I vostè la va beneficiar a la concertada en deteniment de la pública? A veure, nosaltres, després de 20 anys del Partit Popular, el 65% quasi dels alumnes estudien en la pública en la comunitat
i només la resta un percentatge com veus no majoritari en la concertada i en la privada. El que vol dir que nosaltres no hem beneficiat a la concertada, perquè després de 20 anys el percentatge no seria això. Si fora cert que el PP favoreix a la concertada, doncs tindríem un 70% de concertada i un 30% de pública, o tindríem un 60-50, un 50-50, que és el que tenen altres comunitats, com té País Basc o com té Madrid, però en aquest moment quasi un 70% a la pública i un 30% entre concertada i privada vol dir que aquest mantra de que el PP favoreix a la concertada, doncs no sé, les dades diuen una altra cosa, no? Després de 20 anys. L'actual equip que integra la cartera educativa mostra com un dels seus èxits, precisament això que parlem, que han obrit noves unitats, noves no, que s'havien tancat anteriorment, unitats d'infantils en centres públics, i també que ells han reduït la ràtio. És cert? No és cert? Què fareu vostès? La ràtio se va reduir de forma obligatòria perquè fos una normativa que va posar el Ministeri d'Educació. O sigui, no és un logro de Marzà, si m'apures, és un logro del ministre i no és de Compromís, precisament. Jo tenia tot el meu objectiu posat en reduir la ràtio. La veritat és que la meva època fou molt difícil perquè les circumstàncies econòmiques no eren les que són ara, afortunadament per a l'educació valenciana, però penso que és una cosa que s'ha de fer, ja que reduir la ràtio. En quant a la creació de noves unitats, si les noves unitats són en la ciutat de Cremona, i que per una qüestió ja de simbologia, i obrir noves unitats de 2 anys en les escoles de primària per a que tots els xiquets que estan en les escoletes infantils vagin als centres públics que tenen menys demanda des dels 2 anyets, jo no crec en aquest model educatiu. En tots els països d'Europa l'educació infantil de 0 a 3 anys està en instal·lacions diferenciades i el sistema és el sistema del bo infantil o una col·laboració amb els pares en la reducció o una bonificació en els impostos autonòmics i demés. Ara que ha parlat del Ministeri d'Educació, com valores la gestió que ha fet especialment en els alumnes de segon de batxiller que han estat tot l'any pendent de si hi havia revàlides o selectiu i al final el perjudicat és l'alumne que no sap certament a quin examen afrontar-se i és un examen en el que es juga el pas a la universitat? Jo crec que això ha estat una gestió que podrà haver-se fet millor. Jo crec que és una qüestió en la que n'hi ha molts actors. Per un lloc el Ministeri, però per altre també la CRUE, la Conferència de Rectors. La Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles s'ha posicionat de forma contrària a posar en marxa la reforma que havia dictat la llei orgànica en vigor, que és la LOMCE. La LOMCE el que posa és que n'hi ha una prova específica de cada universitat i que d'alguna manera se canvia el model de l'antic selectiu. Entonces, jo crec que ahir hi ha hagut una resistència de les universitats espanyoles a aplicar aquest nou model, que aquesta resistència ha portat a molt de negociació en el Ministeri i que tot això ha derivat en que efectivament els alumnes de segon de batxillerat han estat tot l'any esperant a veure què prova fan, de què assignatures s'avaluen, de quines no. Jo crec que això hauríem d'haver-ho gestionat de forma més correcta tots, les administracions autonòmiques, els rectors de les universitats i el mateix Ministeri. L'expresident de la Generalitat, Francesc Camps, va declarar fa poc en la comissió que investiga les supostes irregularitats de CIEXA i allí va afirmar que ningú ha construït més col·legis en la història que el PP i que si no haguera governat el PP, açò ara seria Barraconlàndia. Què creus que pensaran les famílies que tenen fills escolaritzats en els centres de València, en el Cremona o en el Severi Torres de Villanueva de Castellón, un col·legi que ha iniciat les seves obres i ara s'han paralitzat? Què creus que pensaran quan veuen aquestes declaracions? A veure, jo penso que sempre la circumstància puntual provoca certa incomprensió respecte de la visió global. El que digui l'expresident Camps és una visió global. N'hi ha més de 600 col·legis construïts en l'època del Partit Popular. Que ne fan falta més? Sí, que teníem aules prefabricades, per supost. Però també t'he dit que tampoc estan fent molt més el botànic per reduir-les, és a dir, el projecte del Cremona és un projecte que sí que s'ha fet la licitació, però vull dir, insistisc, no poden conformar-se en que no, com han habilitat aules d'infantil de Cremona i hem visitat el Cremona i els centres de València, ja és que estem fent molt més que el PP. No, atenga, este és un col·latge en una comunitat que té més de 800.000 alumnes i vostè no ha solucionat el problema educatiu en un col·latge, en Alaquàs. Cuidao, perquè el projecte estava fet i estava a punt de licitar-se quan estava jo, el Severi Torres també de Vilanova de Castelló, és a dir, i persisteixen els problemes del Severi Torres, al igual que persisteixen els problemes en el centre de Burxassot, és a dir, que
que claro, o sea, ara a mi el que me porta això a pensar és, claro, no era tan fàcil, no? És a dir, pareixia tot molt fàcil i que els consellers d'educació eren mals i no volien fer la nostra feina i allà, però ara està el de Compromís i els problemes persisteixen, no? O sigui, jo penso que a voltes no és una qüestió de voluntat, és una qüestió de voltes de problemes tècnics i sí que crec que s'ha tingut que fer un esforç. Ara, dit el que he dit anteriorment, ojo, una cosa, el sistema educatiu és com un acordeó, és a dir, hi ha hagut una etapa en la que hem tingut una tassa de natalitat molt alta, en ells com els xiquets, també teníem molta població nouvinguda d'altres zones que per la situació econòmica han tornat als seus països d'origen i per tant ha descendit molt la tassa de natalitat i per tant això és complicat perquè igual augmenten molt els xiquets que redueixen, no? I l'educació està viva i és dinàmica, no és tan fàcil planificar, no és tan fàcil preveure, no és tan fàcil arribar a temps a tot, encara que pense que les coses se podien millorar, sempre se poden millorar, la gestió del PP i totes les gestions, i la de Compromís i la de tots, pense que a voltes polititzem molt, perquè resulta que lo que antes no lo hacía el PP es porque eran malos y hacían recortes y ahora resulta que sigue no haciéndolo Compromís pero no son malos y no hacen recortes. Pues hombre, un poquito de equilibrio, ¿no? Què opina de la mesura xarxa llibres? Bueno, jo penso que ara ha sigut molt més fàcil tornar al bono lliure. Clar, és que jo penso que hi ha hagut un problema, no? I és que s'ha delegat la responsabilitat en els ajuntaments i en les diputacions i hi ha hagut un problema i és que els ajuntaments tenen una llei de racionalització del sector públic que es diu que no poden tindre despeses de competències que no són pròpies i per tant els interventors han dit no, és que nosotros pagar los libros es una competencia de la Generalitat, no son una competencia de este ayuntamiento. Entonces ha derivat en una sèrie de problemes legals. Jo penso que no està ben pensat, jo penso que va ser una mesura un poc improvisada per així dir no, és que anem a llibres per a tots els xiquets, ja, però com no ho facis bé. Jo crec que han sobrat diners, evidentment els xiquets no tenen tots els llibres pagats com se diu per part del president de la Generalitat. Els xiquets tenen els llibres pagats, doncs que li pregunten a qualsevol pare si els xiquets tenen els llibres pagats o no. Crec que està una mesura mal pensada. Jo penso que hauria estat més intel·ligent tornar al bo lliure i donar una quantitat a cada pare per a que fos la compra de llibres i assumir-ho per part de la Generalitat. A mode de conclusió, sempre m'agrada preguntar als meus entrevistats en quin punt consideres que es troba ara mateix el sistema educatiu en la Comunitat Valenciana? Si ha millorat, si ha empitjorat, si anem cap a un camí concret, o com ho veus? Pues jo penso que està com el decret de plurilingüisme, en suspensió cautelar, vull dir, per problemes de legalitat. Jo crec que és una metàfora total, o sigui, el sistema educatiu de Marzà està suspès cautelarment prejutjat en termes generals, té problemes en la concertada, té problemes en el plurilingüisme, té problemes en la xarxa llibres, té problemes en les universitats, té problemes en les beques de la privada, té problemes en no deixar que els alumnes de la privada facin pràctiques en els hospitals públics, o sigui, és el sistema judicialitzat per excel·lència, no? Està en suspensió cautelar. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre, Maria José Català, ha estat un plaer. Gràcies a vosaltres.